100 metres cúbics d'aigua i un sistema d'ompliment automàtic són les característiques tècniques d'aquest dipòsit d'aigua situat a la franja forestal del barri de les Planes, una mesura més de suport en l'extinció d'incendis. En el cas que hi hagués necessitat eh, que no passi de, de que els bombers haguessin d'agafar aigua, doncs, eh, amb l'helicòpter la podrien agafar des d'aquí. És, és únicament la missió que té, és això, contra incendis. I el seu funcionament és autònom, hi ha una vàlvula reguladora de nivell i quan per evaporació, perquè s'agafés aigua, baixés el nivell, ella sola aniria omplint. El dipòsit es nodreix de la xarxa d'aigua potable de la ciutat, però no és l'únic. El districte compta amb un altre a la zona de Villapaula. I és que per la seva situació geogràfica, aquest indret està envoltat de vegetació i durant l'època estival el risc d'incendis augmenta. En la prevenció d'incendis forestals hi ha una cosa clau, que és detectar ràpidament l'inici. Si, eh, si quan hi ha un incendi forestal es detecta ràpidament l'inici d'aquest incendi forestal, acaba sent doncs, una, que s'ha cremat un trosset de terreny però que no s'ha convertit en un incendi forestal de dimensions grans. Per això a la muntanya de Collserola i a Torres de Guaita com aquesta, des d'on es poden localitzar ràpidament possibles columnes de fum. Gràcies a la campanya de prevenció d'incendis que va començar el passat mes de maig i l'estiu plujós, la serra representa actualment unes òptimes condicions.